A punt. Posa'm 3 de IRPF. Que preparo la bossa. Prepara la bossa. Sí, pot treure-la del micro, treu-la. Posa'm 4 del 303. Dos resums A anuals. disposar. Llavors agafes un parell del 200. Correcte. El 193, posa'm en un del 18 i dos del 16. A la teva disposició. Llavors agafes els IRPFs, el del 14, el prescrit, i me n'agafes un de complementari. Molt bé, rei. 714-17 i me'n poses 4 del 202. Correcte. Quan tinguis això a punt, me'n poses 2 balanços, 3 comptes d'explotació i 4, me'l pots posar, em podria ser del 203, Molt amable. i un del 100, però de fa 3 anys. Necessites res més? Estic a la teva absoluta disposició. No, de moment això, deixem-ho així. Moltes gràcies, disculpa per tot i gràcies per tot, ets molt amable. Reflexions. Tenim la Helen Tendido, que em sembla que estaves una mica enfeinada, que ens has demanat un moment per entrar en un quarto fosc per concentrar-te. Helen? No, jo crec que us equivoqueu, Jo no estava, precisament estic al carrer, no estic i mai estic enfeinada, jo. Però estàs disposada a donar el quarto de les rates? Escoltem quarto de les rates? Quarto de les rates. Endavant, Helen. Jo aquesta setmana voldria ficar al quarto les rates a tots els comestibles en closca. Em refereixo pistatxos, no fastucs, que és això de fastuc, això sona a botellón. Pistatxos, músculs són mejillons, no músculs, no musculatura. Pa en crosta, etc. On van a parar les parts internes dels aliments en closca que venen buits? O sigui, qui s'encarrega de menjar-se tot això que ve buit? Perquè jo a vegades trobo d'un quilo de mol·luscos, trobo la meitat buits. I els pistatxos venen buits tots. Qui es menja tot això? Aquesta setmana t'hem proposat un doble tema que esperem que sigui del teu agrat, esperem que hagis gaudit preparant els temes de la calor a la feina i lligant-ho amb el salt del tigre. Quan arriba l'estiu i fa molta calor a la feina, els mecanismes d'adaptació del nostre cos, com la suor, es posen en marxa per mantenir estable la temperatura corporal. Però a partir dels 30 graus el risc augmenta. Per això és important que les empreses adoptin unes senzilles mesures de prevenció i estiguin atentes a símptomes com la fatiga, mal de cap o vertigen, que poden ser precursors de problemes més greus com la deshidratació o el cop de calor, que en alguns casos arriba a ser mortal. Com ho veieu això, Ramon? Jo aquest tema jo voldria parlar. Suposo que està l'altre senyor, el senyor que no és tan maco, que no ens deixa mai parlar d'un tema i ara ens proposa dos. L'altre noi, El que no és tan maco. No, l'altre. Sí, el que no és tan maco. Ara, qui ha proposat de fer dos temes? Jo no tinc problema, perquè ja sabeu que puc parlar de dos temes i de més, però no sé, ho trobo estrany. El mestre Tites, que és el que ens va dir ens heu d'apartar una mica més, hem de tenir una mica més de problema a l'hora de preparar els temes. Perquè vosaltres enteneu de tot. La suor, vosaltres canteu? No, però ara què té a veure la suor amb els temes que parlàvem? No, referint a la calor a la feina, a suar a la feina, quan estàs a la feina canteu vosaltres? Ja, però que faci calor no vol dir que suem. A la feina precisament tenim tots aparells d'aire condicionat, que no és aire condicionat, condicionat, que sabeu. No arribeu als 30 graus de risc? No, mai, perquè això ja se sap, fins i tot ja a les escoles està prohibit. O sigui, no hi pot haver una temperatura mínima, de feina i una màxima. Tu, Ramon, no has tingut mai un cop de calor? Sí, jo n'he tingut. Jo estic deixant explicar la Helen Tendido, que hi entén de tot. Sí, gràcies. Jo m'hi he trobat. Deixa'm explayar-me, perquè estem parlant... O sigui, ara hem començat a parlar del tema del salt del tigre, no? Diguem-ne? No, encara no, ara. Per què parleu de la suor si estem parlant del salt del tigre? El salto del tigre Iolo Trollo es una legendaria fantasía sexual en la que el varón se lanza desde cierta altura sobre la mujer, acertando a penetrarla.
Has sentit mai a parlar del YOLO Trollo? Jo pensava... Hòstia, jo m'he preparat ara una comparativa del salt de diferents animals salvatges. O sigui, no sé què té a veure amb això. Per començar, la definició que heu donat és una mica... No és clara, no és diàfana. Què vol dir saltar d'una certa altura? Una certa altura quan és? Mig metre? 0 centímetres és una certa altura? Exacte. Sí? No? No, estic amb tu perquè no hi ha res concret amb això que han dit ara. És genèric. En absolut. Ara, jo penso que la clau... Ara m'estàs molestant ja més. Ara tu ets l'altre, no? Ara m'estàs molestant més. Sí, però... Ara m'estàs molestant més perquè ara, com veus que no m'agrada el que fas habitualment, ara et poses de part meva. Sí, però, xaval... No tens criteri. No tens un criteri, tu definit. Hi ha una cosa que han dit que em sembla que estarem d'acord, que és el tema d'aquest, que és una fàbula i és una mentira. No, no és una mentida. Qualsevol pot saltar de certa alçada. Sí. No? Quan diu d'una certa alçada, bueno, doncs pot ser de l'alçada 0. I és fàcil encertar quan estàs alçada 0. O sigui, un salt de 0 ho fa qualsevol. Tu, Helen, que ets matemàtic, una certa altura, amb una alçada... Amb una alçada... Primer, si fos, seria matemàtica, en tot cas. Sí, no, matemàtic. Bueno, perquè els gèneres, això n'hem de parlar un dia, dels gèneres. Però a la que hi ha una certa alçada i dius 0... patines. Per què? 0 no és una alçada? No, per això t'ho dic, tu hi entens amb això. 0 és una alçada? No, jo tinc clar que sí. O sigui, hi ha coses que estan a alçada 0 i hi ha coses que estan a alçades negatives. I podríem relacionar la calor a la feina amb el salt del tigre, definitivament? Sí, i tant, i tant. O sigui, el que heu de tenir present és que un increment de calor sempre a l'univers suposa un increment d'entropia. Tot el que sigui una entropia, un increment d'entropia o tal, té a veure amb temperatures més altes o més baixes. Més entropia vol dir més llibertat, més moviment, més salt. O sigui, una partícula salta més quan més escalfada ha estat. Sabem que o sigui, més calor, més altura. A més calor, més moviment, més velocitat. Més velocitat vol dir més alçada. Però també a la que et passes de més calor, més alçada, més velocitat, també pots arribar a l'extrem d'extenuació i d'agafar el cau total que et porti... Cop de calor. Sí. Hi ha el límit. Sí, i això pot passar. En aquest cas, el millor que has de fer és anar a una persona que t'ajudi a fer-te un blanquejament anal fàcil. Perquè el que dèiem la setmana passada. Però tu ho pots veure venir quan et ve això? Tu veus a venir o et ve de cop? Quan ve un blanquejament anal, generalment ho demanes tu. O sigui, jo no sé, tu estàs assegut i de cop et ve un blanquejament. Et ve? Et ve. No, a mi m'ho fan. Jo quan m'he de fer això m'ho fan, no em ve. Però bueno. Jo penso que hem arribat al concepte. Seria l'entropia, per tant, la resolució del tema, diguéssim? No, estem donant idees. La resolució del problema no podrem donar-la ara en un problema. Però més falta que ho agafin al peu de la lletra. No, nosaltres donem idees i la gent ho analitza. Clar, penseu una cosa, que si ara comenceu a ser un programa de divulgació científica... No volem pas arribar-hi aquí de cap manera. Però tu ho saps des del primer dia que no volem arribar aquí. Tu saps perfectament que no és el nostre objectiu aquest. Com vols que nosaltres pensem que hem d'arribar a un tema que sigui d'aquest? No hem de proposar...